a més, tenim el goig que ens ofereixi el seu concert, preparat amb moltes ganes i en aquests dies tan entranyables de Nadal. Darrere d'aquestes cançons hi ha assajos i hores de poder-hi posar el cor perquè avui podem compartir amb nosaltres aquests cants. I començant amb aquest cant tan entranyable, el cant dels ocells, que se'ls va popularitzar, tots recordem les seves imatges davant de les Nacions Unides, amb veu emocionada, parlant del nostre poble, del poble que portaven al cor i que tots estimem. Avui, en aquestes festes de Nadal, és com un regal anticipat de Reis, escoltar-vos i sentir els vostres cants, aquests cants de Nadal, amb els nostres cors que s'endreixen, sentint que ha nascut un infant que ve a salvar-nos, que venç el mal, el pecat i que ens dona nova vida, com deia el cant. Doncs moltes gràcies i estem expectats per escoltar els vostres cants, aquest concert tan bonic que cada any fem. Moltes gràcies. Moltes gràcies a la Laura, pel seu cant dels ocells, a la Maria i a l'Emilio, que després han donat l'entrada al nostre concert. Doncs un any més sigueu benvinguts. El concert d'aquesta nit començarem amb peces del Carmina Burana. El Carmina Burana són peces que es van trobar en un manuscrit a l'Alta Baviera en el segle XIX i no farem tot, farem unes quantes peces i després farem una segona part de Nadals. Només dir-vos una altra vegada més, sigueu benvinguts, que tingueu bones festes i dir-vos que aquest concert no era jo qui l'havia d'estar presentant. De fet, l'havia de fer el nostre president, el Xavier, que ens va deixar, el Xavier Cert ens va deixar fa cosa d'un mes. I donem moltes gràcies a la Lídia perquè està aquí, i el Xavier, el Mateu, el seu germà. De veritat que estem molt contents que estigueu entre nosaltres i el Xavier va fer aquest concert. Moltes gràcies.
Lord.